L'Ajuntament de Porqueres impulsarà la reutilització d'alguns residus a través de la mini deixalleria del municipi. El consistori ha aprovat recentment el primer reglament d'explotació i funcionament de la deixalleria, que ha de regular el dia a dia de l'equipament, les relacions amb el Consell Comarcal pel que fa a la gestió dels residus municipals i que estableix també quins residus es poden portar a la deixalleria petita. Aquesta és una instal·lació ubicada a l'entramat urbà que depèn logísticament de la deixalleria comarcal, on periòdicament es traslladen els residus acceptats a la instal·lació, excepció d'alguns que es poden gestionar directament amb els gestors de residus autoritzats. Aquest equipament també es pot potenciar com a centre d'educació i informació ambiental del municipi, atesa la proximitat a l'escola municipal i el tracte personalitzat que es pot donar en el servei. Entre els residus admesos segons el nou reglament hi ha tòners, radiografies, runes d'obres menors i reparació domiciliària, cables, tèxtil, olis vegetals, detergents, pintura, vernissos, cosmètics, bateries, plaguicides, òpiles i acumuladors. El document també estableix que aquesta deixalleria pugui tenir un espai d'intercanvi per fomentar la reutilització dels residus. D'aquesta manera es donaria resposta a una de les demandes més repetides en el Consell de Ciutadans. I una de les peticions que ens ha sortit més els últims mesos és el tema de la reutilització. Moltes vegades, quan llancem coses, aquell producte que llancem, o aquell per nosaltres és un residu, però en canvi per una altra persona li podria donar un altre ús, no? Aquí hi ha una legislació molt estricta que el que fa és que quan nosaltres llancem una cosa, allò ja es converteix en residu i hi ha responsabilitat de l'administració. El que hem fet amb aquest reglament és crear una zona d'intercanvi on es permeti que la gent deixi el residu en un lloc especial i que aquell residu es pugui tornar a utilitzar. Un cop en funcionament s'establirà un període de prova amb l'objectiu també d'evitar possibles males praxis. Per exemple, per evitar un mal ús de l'adquisició d'objectes reutilitzats, s'estableix un límit de 5 objectes l'any per usuari, que podrà ser superior en casos justificats. El consistori també haurà d'establir quins són aquells residus que s'hi poden aportar per evitar disputes o malentesos.